que de fet volem parlar d'un aniversari. L'oficina de CaixaBank de Sant Llorenç de Morunys celebra 75 anys en aquesta població del Solsonès. Aquesta és l'única oficina que queda a tota la Vall del Lord i la Laia Cererols ha anat a conèixer el seu dia a dia. Som a Sant Llorenç de Morunys, al Solsonès, i al carrer de Francesc Moragues hi ha l'oficina de CaixaBank. Una oficina que aquest any celebra els seus 75 anys en aquesta població del Solsonès. Què suposa arribar a aquesta xifra? Doncs suposa estar en una població on som l'única entitat que dona servei principalment doncs, als clients de CaixaBank i també doncs, evita com a segon objectiu no? O fa possible la inclusió financera de la població. Aquesta és l'única oficina d'entitat financera que hi ha, no només a Sant Llorenç de Morunys, sinó a tota la Vall de l'Hort. La població que viu en aquesta zona, l'oficina més propera que té, està a 30 quilòmetres i s'ha de desplaçar a Solsona o a Berga. Per tant, és important poder mantenir aquest servei pels veïns i veïnes. Totalment, perquè és una vall on hi ha molta població repartida, atomitzada, i aquí tenen l'opció de tenir una oficina física. I al final hem de tenir present que en la zona de la Vall de l'Hort estem parlant d'una bona part de població envellida que, per tant, poder mantenir aquest tracte presencial és important. Totalment, perquè a més és una oficina que obre tots els dies de la setmana, pràcticament tots els dies de l'any. Com és el dia a dia en aquesta oficina, Sant Llorenç de Morunys? Doncs el dia a dia és atendre a la gent que es desplaça a l'oficina, tenir una atenció també telefònica que poden estar trucant i deixant missatge al contestador, atendre aquestes trucades, o atendre tota aquella gent que té tots aquells clients que tenen una demanda d'ells cap a l'oficina, i per altra banda, per part nostra també atendre i donar novetats, canvis financers o oportunitats que podem donar als clients. Tant Sant Llorenç de Morunys com la Vall de l'Hort té també una bona part d'habitatges de segona residència. Augmenta el volum de feina quan arriba el període vacacional i d'estiu? Moltíssim, no? Aquesta oficina és una de les que té aquesta peculiaritat. La Vall de l'Hort té segones residències procedents de la Catalunya central en la gran majoria, diria que el 80-90%, i en aquestes persones que en períodes puntuals, ja sigui en períodes d'estiu o en períodes que es desplacen a la segona residència, tenim la sort que podem donar-los el mateix servei amb les mateixes interlocucions, estiguin a casa o estiguin a la segona residència. Què passa? Doncs que, evidentment, la població puja considerablement i aquesta gent es troben que no els canvia el seu dia a dia si necessiten algun servei dels que podem oferir nosaltres. No? 75 anys de presència a Sant Llorenç de Morunys, que van més enllà de la tasca d'oficina del dia a dia, perquè el que també heu fet és una vinculació important amb entitats del territori. Sí, està clar. Tenim dos objectius principalment pel fet que estem molt compromesos a no marxar de la plaça. No? Per exemple, a Catalunya Central estem a 16 municipis que som l'única entitat, una de les quals és Sant Llorenç, o podem parlar d'Avinyó, podem parlar de Casserres, el Pont de Vilomara, Sant Llorenç és una d'aquestes. No? Estem com a única entitat i l'objectiu, com t'he dit abans, el primer és servir els nostres clients, però el segon és la inclusió social i també la col·laboració, no?, que l'entitat de CaixaBank té mitjançant la Fundació. No? La Fundació col·labora amb grans projectes, però també ens acostem al territori buscant capil·laritat i ajudant a entitats, en aquí al Solsonès, per exemple, com Amisol, Fènix, el que és la Creu Roja, el que és l'Arquebisbat, no? I es col·labora tant a nivell de material que pot permetre a algunes associacions a tenir una millor qualitat de vida als usuaris d'aquestes entitats, com també a través d'un grup de voluntaris molt importants que fan activitats, ja sigui d'acompanyament, ja sigui de gestió, ja sigui de poder millorar la seva qualitat de dia i el dia a dia, no? Núria, per tant, suposo que contents de mirar endarrere i veure aquests 75 anys que compliu aquest any aquí, a Sant Llorenç de Morunys. Sí, la veritat és que molt contents per les dues bandes, no? Per poder oferir el servei de dia a dia i per aquelles col·laboracions, no? Que quan estem col·laborant amb aquestes entitats i sobretot amb els usuaris que ho tenen, hi ha un agraïment i rebem un feedback, no? Rebem un agraïment, no? Tan sols amb les mirades i amb les cares de la gent, doncs, que s'agraeix, i és el que ens demanen, no? En el moment que et demanen, sisplau, no marxeu, no? I que sempre hi ha aquesta pregunta que els diem, no patiu, som de l'única entitat, no? Que tenim aquest compromís de no abandonar aquestes places i seguir promocionant, aquesta situació amb la idiosincràsia que té el país de poblacions, que es vol seguir mantenint, ser-hi també, formar part i ser un partner més dins de
de la població.